Unes 60 persones marxen pel clima a Palma. Des de la creu de terme de Son Rapinya han caminat fins a la finca de Son Puig, entrada a la Serra de Tramuntana. Exigeixen a l'Ajuntament, al Consell i al Govern que siguin valents i recuperin el camí públic de Puigpunyent. També reclamen la neteja de torrents, el soterrament de les línies d'alta tensió i la negació del permís de reobertura de la pedrera de la Garriga-Terrassa a establiments. En l'acte, organitzat per la plataforma Ponent Potent, també han recalcat la importància d'acabar els nous col·lectors per depurar l'aigua i no contaminar més la mà. La confiança, si haguéssim de fer un rànquing, diríem que el més senzill del que reclamem en aquest moment seria la catalogació dels camins públics, l'Ajuntament ho té a mà. Necesitamos los torrentes limpios, cero residuos en el mar y no a la cantera de establiments. Lo de res serà la mà, que jo voldria que fos el primer. La mà i els torrents, perquè els torrents són els que duen les aigües a la mà. Y los políticos tienen mucho que decir y mucho que hacer para evitar esto. O sea que lo dejamos en sus manos.